La implantació del CDC implica 4 coses fonamentals. Per una part, la millora de la coordinació dels centres, d'acord? Per això, vos explicarem en les sessions pròximes, que vos ha comentat Mercedes, quines eines teniu per a aquesta coordinació, que són bàsicament calendaris de reunions, Teams per a la gestió, etc. D'acord? Després, per una altra part, està el tema de les comunicacions, de dins i cap a fora del centre. Així vaig a parar-me un moment, i és que anem a insistir molt sobre com heu de canviar el xip respecte al que són les comunicacions. Fins ara, l'eina principal que teníem, o pràcticament l'única eina que teníem per a aquest tema, era el correu electrònic. I la idea és canviar de correu electrònic a la gestió de xats i publicacions a través de l'aplicació de Teams per a les comunicacions. També cap a fora del centre tindreu eines que us explicarem per a comunicació amb les famílies. Però sobretot, si gasteu molt el correu, a partir de que tingueu la implantació del CDC correcta, us diem que no és bona senyal. Seria bona senyal que gasteu més les comunicacions per xat, etc. Però això anirem veient-lo. Després tenim el treball col·laboratiu de claustres i departaments, d'acord? Sobre aquesta part parlarem del tema de la documentació. Insistirem com gastar el OneDrive i el SharePoint i com gastar-lo per a qüestions personals, per a qüestions més de departaments, d'equips docents, d'acord? I això és una part que és molt important que vos explicaré. I per últim està el tema de CDC com a aula virtual. Queda molt clar que està Aules com a eina principal i té l'alternativa de Teams. Després us ho explicarem. Molt ràpidament, recordeu que fins ara vosaltres teniu només comptes de correu per a docents i personal no docent, no per a alumnat, i calendaris i bústies compartides. A part, teniu els equips de gestió, calendaris, grups de correu, emmagatzenatge per a alumnat, etc. I tot el paquet Office. Simplement dir que la identitat digital és el centre per a l'autenticació en aules, en portals. Bueno, sabeu que estem integrant-lo, d'acord? Encara no ha arribat a tot, però la idea és que acabi arribant a tot. Ja n'hi ha algunes coses que ja funcionen i ara vos ho contaran els meus companys. Sí que me pare un poquet en el tema d'Office, però simplement dir-vos que la pantalla d'entrada o a través del navegador teniu accés a totes aquestes plataformes, aquestes eines. La pàgina web d'entrada o la direcció és www.office.com i a partir d'ahí teniu el menú lateral per accedir a totes les eines. Tota aquesta informació l'estem donant a vosaltres, coordinadors i coordinadores, i seria convenient, de la manera que considereu, fer una transmissió també a la resta del claustre. Simplement així està tot el paquet Office, de tot el tema d'ofimàtica i accés a Núvol, OneDrive, SharePoint, Teams i altres aplicacions que anirem veient en la formació. Sobre la identitat digital per al personal docent i no docent, la inicial del nom, punt, i els dos cognoms. Això crec que és una informació que està accessible en Itaca. La identitat digital del centre, d'acord, que és el codi centre@edu.gva.es, i la identitat dels alumnes, de l'alumnat. No n'hi ha més identitats digitals, d'acord? Tot allò que no siga això són bústies compartides. Per exemple, la de secretaria o coordinació TIC, això no són identitats digitals, no són usuaris, són bústies compartides. Trobareu que n'hi ha personal que no té identitat digital, que és el personal extern al Consell, personal que no és de Conselleria, que no és de Generalitat, com podria ser personal d'ajuntaments. És una cosa que en aquest moment no és possible, a la llarga ja es veurà. Però podeu trobar que teniu algun educador o administratius que no són de Consell i no tenen identitat. La solució tecnològica, això ho van comentar, que Itaca és el proveïdor de tota la informació, el que serien les identitats digitals, la creació de bústies de correu compartides, la creació dels equips de gestió, claustre documentar, equip directiu. Tot això apareix a partir d'Itaca i especialment la part de l'aula virtual. Sobre la identitat digital, si les persones que estan en Itaca estan correctament posades perquè venen des de Conselleria,
se'ls crea automàticament un compte d'Edu, una identitat digital, si no la tenien creada. Estic parlant de personal nou. Pot ser que siga personal que les direccions dels centres han d'avisar, que és el personal nou, interins. En aquests casos, si vegeu que no té identitat digital aquesta persona, doncs comproveu que està avisat en la pàgina de personal d'Itaca. I respecte a l'aula virtual, heu de saber que en centres de secundària i centres integrats es pot crear un Teams per a la docència a demanda, si el docent ho demana, en el mòdul docent. I respecte a la resta de centres, escoles, formació d'adults, escoles oficials d'idiomes, etc., se crea un Teams per defecte, d'acord? I per grup. Això ho explicaré més en detall més endavant. Teams per a la gestió, teniu accés ja al Teams de claustre per a tot el professorat. L'equip directiu és propietari de l'equip, això té unes implicacions, i això també és saber que està sincronitzat amb Itaca. És a dir, tot el claustre hauria de tindre accés a l'equip claustre i els equips directius han de ser propietaris del claustre. Si me pregunteu si el coordinador o coordinadora CDC o el coordinador o coordinadora TIC ha de ser propietari de l'equip claustre, la meva resposta és que és convenient, especialment ara, perquè teniu que fer una sèrie de configuracions i és convenient que vos posen com a propietaris. En la identitat digital del centre es pot gestionar tot això. L'equip directiu també el seu propi equip de gestió, que igualment els coordinadors no esteu ahí si no sou membres de l'equip directiu, però podeu demanar estar, o si gestioneu la identitat digital del centre, vosaltres mateixos vos podeu posar. I l'equip documental només està la identitat digital del centre com a propietària i no n'hi ha cap membre. Els membres els posareu segons aneu veient la necessitat o no. Tota aquesta part d'ací té una configuració més o menys intensa de gestió de canals privats, canals compartits, canals públics. I això està bé que ara intenteu entrar per a veure com funciona. Si ja esteu seguint les guies de la pàgina web, podeu intentar fer alguna cosa. Està bé tindre la curiositat, però vos recomanem que no entreu massa en detall i que espereu a les sessions, que seran els pròxims dimecres, no el dimecres que ve, sinó nosaltres, per a fer coses i no tindre que després desfer-les. De totes maneres, podeu preguntar, ara us direm com, i podeu ja anar trastejant, però a poc, d'acord? Teniu també els xats per a equips docents, coordinacions, departaments, que no estan creats, els teniu que crear vosaltres, però hi ha una manera de crear-los d'una manera no tan complicada, d'acord? I que és fàcilment gestionable. I Teams per a docència ja ho he comentat.